Satnam, avui us porto un regalet per tots els que han acceptat aquest repte de fer una quarantena d'una classe de Kundalini a mi durant aquest confinament i en general a tots els que estan confinats a casa i tenim aquesta tentació d'anar a la nevera constantment per poder tindre alguna cosa dolç i amb menys calories. Hola, mama! Hola, que ets jo? Que em vens a ajudar? Sí! I què farem avui? Farem una nocilla vegetariana. Molt bé. Avui la farem amb nous, però la pots fer amb qualsevol fruit sec que tinguis. Nosaltres l'hem provat amb avellanes, amb nous... I amb anacardos i estan boníssims. Sí, ho sabeu. Per fer aquesta nocilla vegana necessitem 3 cullerades de farina, una cullerada de garrofa, un grapadet de nous, 4 o 5 dàtils, mig got d'oli, pot ser oli d'oliva o oli de coco, i la mateixa quantitat d'aigua. Començarem amb les coses dures. Primer traiem això i ara fiquem les nous i ara ficarem els dàtils. I estan molt enganxosos. I ara utilitzarem, no teniu de tindre por, és que tremola una mica. A la primera és que jo tinc una mica de por encara. I crec que ja està ben triturat. I ara ficarem això a la vegada perquè... Ara hi hem posat la farina i la garrofa. Ara ficarem a l'oli. Netegem això una miqueta. I ara fiquem l'aigua. Ara tremolarà una miqueta. No sé per què, però l'última vegada va tremolar. I ara no sé si tremolarà. Vosaltres què creureu? Diu-ho, ho teniu de dir als comentaris. Una miqueta més, queda... Crec que ja està això. Ara traiem la cuchilla. I ara la deixem aquí. Ara la tapem. I la deixem un parell d'hores a la nevera. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing. Ja han passat les 3 hores. És hora de provar-la a veure com està. Està bona? No. Boníssima! No us oblideu de posar-li like. Si us ha agradat. Adeu! They say, oh my God, I see the way you shine.